Que parlar ara, estem en disposició de parlar ara amb Inés Arrimadas, presidenta del grup parlamentari de Ciutadans. Bon dia, senyora Arrimadas. Hola, bon dia. Ja hi ha una nova presidenta del Parlament de Catalunya. Ara de seguida li preguntaré què és el que em pensa del discurs que ella va fer. Però primer de tot em refereixo a aquesta informació d'última hora que ens ha arribat fa escassos minuts, que és el registre al Parlament de la declaració de Junts pel Sí, acordada per Junts pel Sí i la CUP, per iniciar un procés constituent en els pròxims dies. Bueno, pues jo crec que això no pot sorprendre a ningú, no? Ells ja ho havien dit. El tema és si això serveix per solucionar alguna cosa o si més no per tot el contrari, no? Per generar problemes a la gent. Jo crec que Junts pel Sí i la CUP estan instal·lats en una opció que jo crec que no és bona en una democràcia, i és pensar que s'està per sobre de la llei democràtica i per sobre de la justícia. Evidentment, ells estan en el seu dret de registrar-lo, però jo crec que ells són els primers que saben quin és el recorregut que tindrà aquesta declaració. Vaticina, per tant, que no tindrà cap recorregut. Per què? Com, perdó? Que vaticina vostè que no tindrà cap recorregut aquesta declaració, dic. No, que jo crec que ells, en lloc de fer política per solucionar els problemes de la gent, el que fan doncs, és aquest tipus de declaracions que saben que no solucionen cap tipus de problemes dels ciutadans i que tot el contrari, el que fan és doncs, evidenciar que ells volen fer una cosa que no té ni el suport de la majoria dels catalans ni el suport de la llei democràtica en una democràcia. No? I per tant, jo crec que ells saben el que estan fent, però saben també quin és el recorregut que tindran. Sí, Mariano Rajoy va dir ahir mateix que té previstos tots els mecanismes per frenar una hipotètica declaració d'independència. Ciutadans es posarà al costat del govern de l'executiu, ara ja en funcions de Mariano Rajoy, en aquesta qüestió? Bueno, nosaltres tenim molt clares dues coses. Nosaltres sempre respectarem la democràcia i la llei democràtica i la justícia, i per tant qualsevol que sigui el garant de fer complir la llei doncs, tindrà el nostre suport, però no és una qüestió de donar suport al govern d'Espanya, en primer lloc perquè ja queden molt poquetes setmanes perquè això canviï, espero, i a més perquè no només podem fer servir la llei democràtica. Jo crec que el Partit Popular s'equivoca d'una manera molt important en una cosa, i és que pensen que tot això que està passant a Catalunya s'acabarà només amb l'article 1 de la Constitució, amb la llei democràtica. Jo crec que s'ha de fer complir la llei, òbviament, com en una democràcia qualsevol, però a més s'ha de fer política, i el Partit Popular no ha volgut mirar el que està passant a Catalunya. El Partit Popular no ha volgut donar una solució o un diàleg amb les forces polítiques que estem a Catalunya i que volem doncs, millorar la situació dels catalans i de la resta de ciutadans d'Espanya. Per tant, s'ha de fer complir la llei democràtica, òbviament, en una democràcia, però a més s'ha de fer política, que és el que el Partit Popular no ha fet en 4 anys. Com dèiem, senyora Arrimadas, ahir va començar a caminar aquesta nova legislatura, ja hi ha nova presidenta del Parlament, Carme Forcadell. Ella va fer un discurs en què va subratllar que volia tenir un caràcter dialogant i representar tots els ciutadans. Des de la formació de Ciutadans, se la senten seva, aquesta presidenta? Bueno, és que s'ha de dir tot, no? Ella va començar dient això, però després va dir que anàvem a una república catalana i donàvem suport a la independència, que jo crec que això no és propi d'una presidenta del Parlament. Jo crec que la senyora Forcadell, ho he dit moltes vegades i ho torno a dir ara, no és la persona més adient per ser presidenta del Parlament, perquè és un càrrec institucional, és un càrrec que ha de ser imparcial, que ha de moderar els debats, que ha de donar joc a tots, i jo crec que la senyora Forcadell, que l'any 2013 va dir això, que Ciutadans i PP no érem el poble de Catalunya, sinó que eren l'adversari, és una persona que no és la més adient, estic segura, de tota la llista de Junts pel Sí per assumir aquest càrrec tan important. I el discurs d'ahir, que sí que va començar molt bé, fins i tot jo estava molt sorpresa, doncs va acabar com ja imaginaven que acabaria, no? Declarant pràcticament doncs, que anem a una república, i que això el que fa és deixar més de la meitat dels catalans fora. No? Jo crec que el càrrec de presidenta del Parlament és un càrrec molt important i ha de ser un càrrec institucional, que no sé ben bé si la senyora Forcadell això ho ha entès. No? Senyora Arrimadas, no sé si li puc preguntar, vostès no van cantar els segadors, per expressar què? Jo crec que estem en un estat democràtic i això s'ha de tenir llibertat, no?, per poder cantar o no cantar els himnes. Jo no crec que hem d'anar a una situació d'obligar a la gent a cantar. No? Jo crec que jo no estic d'acord ni a xiular els himnes, ni a fer unes mostres de manca de respecte cap als himnes oficials, ni tampoc soc partidària que s'obligui a la gent a cantar els himnes, perquè això és més propi d'unes altres èpoques. No? Per tant, jo crec que respecte als himnes...
demanava per què, no tant... Li qüestionava que no ho haguessin fet, sinó li preguntava per què van decidir no cantar-lo. Perquè estem en llibertat i cadascú pot decidir si canta els himnes o no els canta. Jo crec que no s'han de donar... No hi ha cap altra explicació que no sigui aquesta, no? És una mostra de llibertat, és una mostra de respecte, perquè nosaltres sempre hem respectat l'himne oficial de Catalunya, que és aquest, que és el Segadors, però el que no ens podem fer és obligar a cantar-lo, no? Jo crec que aquest debat que s'ha generat en aquestes 24 hores a mi em sembla molt significatiu, no? Per què i per què no han cantat? Bueno, a més, jo no sé si tots els meus diputats no el van cantar o no. Nosaltres no havíem parlat d'això, cadascú ha fet el que ha considerat oportú, que jo crec que és el sa, no? En una democràcia, en una llibertat, que cadascú tingui respecte pels himnes i els símbols oficials, però que no se'ls obligui a cantar-los. I jo crec que, a més, fa poques setmanes que hem vist com gent defensava el poder xiular l'himne d'Espanya cridant a llibertat d'expressió i avui aquestes mateixes persones són les que ens critiquen perquè no han cantat l'himne. Jo crec que això és una contradicció evident. Jo li preguntava per què ho interpretava potser com una acció de rebuig justament a aquesta part del discurs de Carme Forcadell que a vostès no els havia agradat i que els havia fins i tot disgustat i sorprès. Evidentment, ahir es van dir coses a la sessió de Constitució del Parlament que nosaltres no compartim i que, a més, no considerem oportú dintre d'una democràcia com que la presidenta del Parlament faci segons quines declaracions. Senyora Arrimadas, està el cas de l'operació policial que s'està portant a terme aquest matí en contra... S'estan fent 14 escorcolls simultanis en domicilis i també en empreses de l'entramat societari dels fills del president Pujol. Hem vist com també han escorcollat els agents de la Policia Nacional al mateix domicili particular del president Pujol. Una operació que arriba només uns dies després d'una altra, molt diferent, uns altres escorcolls que va portar a terme en aquell cas la Guàrdia Civil al voltant de la presumpta trama de cobrament de comissions il·legals del 3% des de Convergència Democràtica de Catalunya. Li volia demanar quina opinió en té. Doncs que s'ha de saber la veritat, que s'ha de fer net a la Generalitat de Catalunya, a totes les institucions de Catalunya, i que el que jo crec que és evident és que a Catalunya hi ha hagut corrupció i el que s'ha de fer és depurar responsabilitats tant judicials, que això ho decidiran els jutges, com polítiques. Jo el que no puc compartir és el victimisme del senyor Mas i de Junts pel Sí i fins i tot de la CUP, que comença a dir, bueno, això ho fan perquè estem en un moment important. Jo crec que el problema no és per què fan els escorcolls i les detencions ara, sinó per què no s'han fet abans, perquè això del 3% ja fa molts anys que a Catalunya sabem el que és, malauradament. I jo el que vull és això, que es faci net, que es depurin responsabilitats i que ningú pugui fer servir la bandera per tapar els casos de corrupció que hi ha hagut, que hi ha hagut a Catalunya, a fora de Catalunya, en el resta d'Espanya, i que jo crec que tots els ciutadans el que tenim dret és a saber el que ha passat, a recuperar els diners i a prendre mesures perquè això no torni a passar. I el senyor Pujol ja sabem el que és sentir-lo dir que això era una operació contra Catalunya, amb això de la banca catalana, etcètera, i després va ser ell mateix el que va haver de reconèixer que havia tingut diners a l'estranger. Per tant, que se sàpiga tot el que ha passat, que es depurin responsabilitats polítiques i judicials i que podem començar una nova etapa política en què la corrupció sigui una anècdota o siguin casos puntuals, però no sigui una corrupció institucionalitzada. Vostè es preguntava per què no s'ha fet abans, i jo li pregunto per què creu que no s'ha fet abans. Jo crec que hi ha hagut pactes entre partits i que no s'ha volgut treure tot el que se sabia per un tema de tapar a cadascú les seves coses. De totes maneres, jo crec que és una bona notícia que això ja hagi canviat i que des de fa alguns anys ja s'està anant judicialment contra persones importants, no només de Catalunya, sinó, insisteixo, de la resta d'Espanya. Jo crec que això és una bona notícia, això serà l'inici d'un canvi de cicle, però el que hem de fer, evidentment, és consolidar-lo. I una de les coses que hem de fer és despolititzar la justícia i que els jutges puguin actuar sense cap tipus de pressió política. Això ho podrem aconseguir amb un canvi de majories al govern d'Espanya i també a Catalunya, perquè aquí també sabem el que és triar a jutges per part de polítics. Gràcies, senyora Inés Arrimadas, presidenta del grup parlamentari de Ciutadans, per acompanyar-nos aquest programa aquest matí, el programa Els Matins.